Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Aquest mes de març les adquisicions han sigut moltes, en part per culpa del Saló del Còmic de Barcelona, que vaig visitar el passat divendres 31 de març. Els volums de sempre, alguna sèrie que tenia mitges, llibres i noves col·leccions és el que tinc avui per ensenyar-vos. Gràcies per m'agrada i gràcies per veure'm. Comencem amb Bola de Drac Super, número 304 i el 305 de la sèrie vermella. A destacar, òbviament, la portada del 304, que és molt semblant a la que va ser el 302, no m'equivoco, que és una foto molt familiar, aquest com amb en Son Gohan, la vida en la Pam, i amb el reflexe en Goku amb la Xixi, el Son Gohan quan era petit. En aquesta història m'està agradant molt, la veritat és que està molt plena d'acció i explicar la història d'en Bardock, de com va arribar a ajudar en Monite o en Granola, però crec que no porten res a la història. Haver fet que en Bardock no serveix per res realment, i és el principal problema de tot Bola de Drac Super, que totes les seves sagues no influeixen en res en el desenvolupament de la història i el que serà el final de Bola de Drac. No sé, és això, potser simplement que ja m'estic fent gran i no li trobo el cap. Molta gent no li agrada Bola de Drac Super, sento dir que és una merda, però hem de reconèixer que avui en dia és un èxit i potser el problema som nosaltres, que no està feta per nosaltres aquesta nova història. Números 304 i 305 de Bola de Drac Super editats per Planeta Còmic. I continuem amb una col·lecció que tenia una miqueta abandonada i que he trobat uns números per casualitat a Wallapop, que és Dragonfall. Dragonfall, ens anem a l'any 93, el més vell ja la coneixeu. Si teniu l'oportunitat, agafeu els volums recopilatoris que existeixen avui en dia, que és molt divertida. I aquest en concret el vaig trobar perquè em sembla que em va costar entre 2 i 4 euros cadascun, llavors és un preu acceptable. Avui en dia aquests còmics crec que s'estan venent molt per sobre del seu valor i no estic disposat a pagar el que sigui per acabar la col·lecció. Encara em falten uns quants, però si van arribant a aquest preu, doncs potser sí que estic disposat a fer-me-la i acabar la col·lecció, que vaig començar fa ja molts anys, masses, potser. Dragonfall de Nacho Fernández i Álvaro López. I ara continuem amb una recomanació que vaig veure d'un company youtuber, que és això, Patrulla X92, Dinastia de 92. És trobar els personatges de la famosa sèrie dels 90, dels X-Men, que podeu trobar a Disney Plus ara mateix i que probablement es farà com una segona part, continuarà la història. Doncs es fica aquests personatges dins de l'era de Krakoa. L'era de Krakoa, que estan ara mateix els mutants a l'univers de Marvel, doncs es fica aquells personatges. La veritat és que encaixa molt bé dins del que era la sèrie i és molt recomanable perquè dona una sorpresa, alguna sorpreseta. Recomanat per Entroc Univers, que us deixaré el seu enllaç, no sé si aquí dalt o aquí baix o on sigui, perquè aneu a veure la review que va fer ell, i és un llibre que m'ha agradat molt recordant aquells personatges dels anys 90. Patrulla X92, Dinastia de 92, Otra Krakoa, editat per Panini Comics. I continuo amb una altra recomanació, Luther Jedi, editat també per Planeta Còmic, llibre recomanat al Twitch de les Desterrades, que us deixaré l'enllaç amunt i avall, i el de Star Wars en català, que seguiu-lo, que és molt interessant. Parla d'una història 200 anys abans dels aconteixements de Star Wars, on l'Alta República governava la galàxia i els Jedis ajudaven aquest govern a conservar la pau. Tot just l'acabo de començar i crec que és un llibre ideal per ara a les vacances, ja que m'agrada molt Star Wars i tinc llibres de les sèries, de les preqüeles. M'agrada anar aprenent coses noves sobre Star Wars i aquest cop canon. Ja vaig menjar-me uns quants llibres de Legends que van arribar al no-res. Star Wars, Luz de Jedi, editat per Planeta Còmic. I ara sí, començo amb coses que he anat recopilant en el passat Saló del Còmic de Barcelona i començo pel que va ser l'homenatge a Zipizape, que compleixen 75 anys, amb un llibre que recull l'origen dels personatges creats per Josep Escobar fa ara 75 anys, amb històries sobre el mateix Josep Escobar, de com va començar i com van iniciar les històries dels mateixos Zipizape. Zipizape, los gemelos más famosos del TVO, editats per Penguin Libros. Continuo amb col·leccions que ja tenien generades, aquest cop Amanecer de X número 7.
sempre en aquest volum es recopilen 5 o 6 històries, aquest cop són 5, perquè Excalibur n'hi ha 2 números, i amb la novetat que aquest cop ja tenim el primer de Wolverine, de Lobezno, que com sempre doncs, és el millor mutant i ja faltava que tingués la seva pròpia sèrie, tot i que Lobezno està tot arreu. I des del número 1 que trobem a Lobezno a diverses de les històries, no només en una. Amanecer de X, número 7 de Panini Comics. I continuem amb els 3 mangas de Norma Editorial de cada mes: Guardians de la Nit, Chainsaw Man i Jujutsu Kaisen. Encara no els he llegit mentre estava fent aquest vídeo, no els he llegit, però moltes ganes de seguir aquestes 3 aventures. Guardians de la Nit, Jujutsu Kaisen i Chainsaw Man. Aprofitant el saló també em vaig fer amb els 2 últims números de les històries de les Tortugues Ninja, el número 6 i el número 7. El número 6 ja és la conclusió de les seves històries i el número 7 ens porta un recull de dibuixos conceptuals, pàgines a tot color, portades de còmics, portades de videojocs, anuncis que retraten el naixement de les Tortugues Ninja: Leonardo, Michelangelo, Donatello i Rafael. Les Tortugues Ninjas, editat per EC Ediciones. I seguim amb les Tortugues Ninja, perquè ja que estava a l'estand d'EC Ediciones vaig trobar aquest Batman i les Tortugues Ninja, en el que són les Tortugues Ninja les que van a Gotham City. Sempre m'ha donat curiositat tenir-lo i el vaig trobar en aquesta versió Pocket per 10 euros, així que em vaig fer amb ell. És el primer número de 3. I ja que m'animava a agafar Batman de DC, vaig decidir entrar una miqueta en el món de DC, sortir de la meva zona de confort de Marvel i entrar en aquest món de superherois de DC Comics. I quina millor manera d'entrar que Crisis de Tierras Infinitas, amb 2 volums, també en edició Pocket. Crisis en Tierras Infinitas, editat per EC Ediciones. Després de llegir moltes recomanacions a les xarxes, quan estava també a l'estat de Norma, em vaig animar a agafar Look Back. Look Back de l'autor de Chainsaw Man. Me l'heu recomanat molt i que al ser un sol número vaig pensar que era bon moment per agafar-lo. Look Back de Norma Editorial, que el podeu trobar en diferents formats i diferents idiomes. No vaig poder estar de passar-me per Oso Comics i preguntar per una història sobre Mazinger Z i em van recomanar Dynamic Heroes. Dynamic Heroes és l'All-Star Team dels herois i heroïnes d'en Go Nagai tots junts. L'amenaça que posa en perill a la Terra farà que Mazinger Z, en Devilman, la Cotijoni, el Great Mazinger i molts més lluitin junts per vèncer-la. Vaig agafar-me els 2 primers números amb la intenció d'anar a comprar els altres 2 algun dia a Prades i visitar la tenda d'Oso Comics. Moltes gràcies per la recomanació. Dynamic Heroes, editat per Oso Comics. I per acabar, acabem amb Super Pork, d'en Jaume Fiblà, que el vaig trobar de casualitat, però m'agrada molt l'humor d'en Jaume i havia sentit d'aquest Super Pork i no vaig deixar passar l'ocasió d'aconseguir-lo. Un porc que lluita contra les injustícies càrniques, sobretot. N'hi ha molts porcs, com ell mateix diu, n'hi ha molts porcs, superherois, però cap que tingui una consciència social com té aquest. El Superporc de Jaume Fiblà ara mateix s'ha convertit en un objecte de culte, perquè ja no en queda cap, els amareu tots. A més, li agraeixo molt a en Jaume que me'l va assignar, en Jaume Fiblà. Superporc d'en Jaume Fiblà. I això és el que ha donat a si les noves adquisicions del mes de març. Han sigut molts nous mangas, còmics, fins i tot llibres aquest mes, i tot i això, algun volum m'he deixat amb ganes de comprar, però no tinc pressa ja que ara mateix tinc molt per llegir. Al mes d'abril no faré vídeo d'adquisicions perquè tanco la paradeta i marxo de vacances, així que el que pugui arribar ho ajuntaré amb el del mes de maig. Vull aprofitar per donar-vos les gràcies pel suport rebut en el vídeo de les 25 curiositats de Voladrac. Us asseguro que fa molta il·lusió que a algú li agradi aquest tipus de vídeos. Gràcies també per arribar fins aquí, doneu-li like, subscriviu-vos, doneu-li a la campaneta o no, feu coses més de fit, que segur que les teniu. Ens veiem a la propera. Adéu!